davant del jutge. Gina, afanya't, si no, no et deixaré venir amb mi. Ah, aquí tenim en Pinotxo. Bon dia, Rocco. Digue'm, on vas tant d'hora? Imagina't, Rocco, la fada m'envia a comprar a la ciutat. A comprar? I tu ets capaç de comprar alguna cosa? És clar que en sé de comprar. Ja estic llesta. Gina, ja has pensat què podem comprar per tu? Què? Has pensat en mi? Aquesta sí que és una sorpresa. Potser una mica de pinsoperana. Ha sigut això? Pinotxo, t'has oblidat d'agafar els diners? És veritat. Comencem bé. Això és el que necessites. Gràcies. Bé, m'has de prometre dues coses. Primer, no t'has d'entretenir pel camí. Aniré de dret cap a la ciutat i tornaré ben de pressa. Segon, vull que tornis abans que es faci de nit. Sí, seré aquí abans que es faci massa fosc. Aleshores, poseu-vos en camí. Adeu, fins al vespre. Tu vigila'l, Gina! Estigues tranquil·la. És millor que jo també hi vagi d'una volada. No ens podem entretenir. Sí, és veritat. Que n'és de divertida la vida a ciutat, oi que sí, Gina? Sí. Pinotxo, saps exactament què has de comprar? Sí, ho porto tot escrit en un paper. Moltes gràcies. Ara anem a buscar formatge. Aquí. Gràcies, adeu. Una, dues, tres pomes. Moltes gràcies. Aquí tenen 2 caramels. Gràcies. Això per tu. Gràcies. Aquí té el cèntim. Gràcies. Ai, com pesa. Em sembla que ja tenim tot el que volíem. Ah, no, ens falta la carnisseria. Precisament és aquí. Deixeu-me passar. Ai, no puc passar. Deixa lliurement. Aquí la té, senyora. Aquestes dones tan grosses ens deixaran ben planxats molt. Sisplau, doni'm un pernil ben gros. Un pernil ben gros. Aquí el té, jove. Oh, això és massa! Anava al darrere meu. L'han servit el primer. Quin noi! Sí, moro de gana. El meu estómac remuga d'una manera que gairebé em fa por. Aigua, si no tenim res millor. M'agradaria més que fos llet. És la fi de tot. Hem de fer alguna cosa, no tens cap idea? No veig res que es pugui robar. Ja ho saps, amic meu, no hem tingut gaire sort aquests últims dies. No queda cap mines en circulació des que en Pinocchio és a casa de la fada. Hauríem de poder vispar una altra bossa plena de monedes d'or. En tota aquesta hora ens hem omplert bé la pansa. Quins moments tan bons van passar. Els millors moments de la meva vida. Molt bé, Gina. Ara que ja tenim tot el Deixa'm total, veure els podem tornar caramels a que ens ha casa. donat el Com venedor de pesa. pomes. Ai. Els vull veure! Quac, quac, quac. Res de mirar-los ni de llepar-los. Hem promès tornar directament a casa. En fi, si insisteixes.
Aquí en tens un, te l'has guanyat. Té molt bona pinta. Deu ser boníssim. Judit, oi. No, això no està bé. Deixa'm tastar-lo. Només una vegada, eh? Jo només l'he llepat una vegada i tu 5. Què hi vols fer si jo llepo més de pressa que tu? No ets gens amable, Pinotxo, no ets amable en absolut. Quac. Deixa'm llepar-me una altra vegada. Gràcies a Déu que us trobo. Ja heu acabat de comprar? Atenció, ha caigut una poma. Oi, de pressa. Ja ho fico jo al cistell. Oi. Ja m'estranyaria que recuperessis la poma. No cridis i segueix-nos volant. Espera'm. Escolta, Guineu, ensuma alguna cosa. Com? Què has ensumat? Jo no sento res. Ensuma alguna cosa bona. I l'olor s'acosta. Segueix acostant-se. Mira-la. Una poma. Sí, és una poma. És meva! És meva! Jo l'he vista primer. Jo l'he ensumada És primer! meva. Qui ensuma primer té primer. Pinotxo, el gat i la guineu han trobat la poma. Aquí. La poma! No, és meva! Jo l'he ensumada primer! Havien de ser precisament aquests dos que trobessin la poma. Ai, és meva! Dona'm la poma! No penso deixar que es mengin la meva poma. Era en Pinotxo, baixem d'aquí. Ei, lladres de pomes, no marxeu quiets! De pressa, ens atraparà. T'agafa això. No! Més de pressa, Pinotxo, ja els De tens. pressa, el cistell pesa molt. Mira, els portem als talons, té! No puc córrer més, té! La corda. Tinc una idea. Agafa la corda amb la boca. Sí. Espereu, lladregots. Som-hi. Una volta més, 2 voltes, 3 voltes. Què ha passat? D'on t'ha sortit això, maleït ocellot? És aquí. Ens han lligat, d'on ha sortit aquesta corda? Traieu-la. Ja us he enxampat. Prou. Els hem enxampat, els hem fet presoners, hem atrapat els lladres de pomes. Hem atrapat els lladres de pomes. Renou! Què ha passat? Què vol tota Què han aquesta fet? gent? Per què hem lligat aquest gat i Per què aquesta els han guineu? lligat? Sí, és lògic que us sorprengueu. Nosaltres tampoc no sabem què hi fem aquí. Ara us ho direm, m'han robat una poma i ja fa un temps una bossa amb 5 monedes d'or. Això mateix. Vergonya, sí, increïble. Uns assaltadors de camina. La veritat és que tot això que has dit és mentida. Sí, una mentida, qui se la cregui és un ase. Com? Aquest Fopes és un malparlat. No facis cas de res del que diu. No et deixis entabanar una altra vegada per aquest parell. Només obren la boca i ja diuen mentides. Nosaltres sempre diem la veritat. No, dieu mentides. Tanca el bec. Sou uns mafiosos. Som gent honesta. Que som uns lladres, que ho decideixi un tribunal. Un tribunal? I això què és? Ah, no saps què és un tribunal. Com? Doncs sí que ho sé què En aquest és. cas no deus tenir cap inconvenient de presentar-te davant d'un jutge. D'acord, anirem a veure un jutge. Escolta, Pinotxo, ja saps on et fiques? Em sembla que sí. Com que tens aspecte de no saber-ho, t'ho explicaré. Un tribunal és un lloc on es determina qui diu la veritat. Ah, si és així estic ben tranquil perquè sé molt bé que jo no he dit pas cap mentida. Jo tinc la raó. Anem de pressa davant d'aquest tribunal. Ha! Espera, Pinotxo. Ja has oblidat que has de tornar de seguida a casa? Has promès que tornaries abans de fer-se fosc i no més tard. Però si no hi vaig a veure aquest jutge, tothom creurà que sóc un mentider. Per descomptat, i aquesta serà la prova que nosaltres som honrats. Vine, el jutge viu precisament al final d'aquest carrer. No, Pinotxo! No hi vagis.
Ja hi tornem a ser, aquests dos l'enredaran. No és tot culpa meva, jo he fet tot el que he pogut. Havíeu dit que el jutge vivia al final del carrer. Per desgràcia, se n'ha anat de vacances. M'agradaria saber com te'n penses sortir d'aquesta història. Ja sé el que em faig. Almenys em podries dir quin serà el senyal. Suposo que el distrauràs i que, de sobte, de cop i volta, desapareixerem. Com vols que m'ho pensi si no pares de xerrar? Bebè, confio en tu. Ets prou murri. Però quan sigui el moment de desaparèixer, no oblidis de fer-me el senyal perquè jo també m'assumi. No em vull quedar tot sol enmig d'aquest bosc nebrós amb aquest ninot mentre que tu te'n vas tranquil·lament. Mira, Pinotxo, ja hem arribat. Aquí al davant tenim el tribunal. Aquella casa? Estàs ben segur, Guineu, que el tribunal és allà? És un tribunal admirable on podrem fer valer els nostres drets. Veniu, el jutge no s'ha de fer esperar. Aquí no hi viu ningú, Quina bestiesa, com coses dir una cosa així. perquè aquí no queden ni portes ni finestres. És un tribunal i aquest tribunal el presideix un jutge molt sever. Així doncs anem a sotmetre el nostre cas a la consideració d'aquest jutge tan sever. Què ens passarà si descobreix totes les malifetes que hem comès? I nosaltres no hem comès cap malifeta i som innocents. Com teniu la barra de dir que no heu fet cap mal? No vau ser vosaltres que em vau robar les meves 5 monedes d'or? Bon dia, senyor jutge. Bon dia, senyor jutge, hem vingut. Tinc curiositat per saber si és a casa. Ei, senyor jutge, tenim feina per vostè. El jutge on s'ha ficat? Sou vosaltres que feu tot aquest soroll? Volem parlar amb el senyor jutge. Hauria de jutjar... El senyor jutge dorm. Si voleu parlar amb ell, seieu i espereu. Molt bé, ens esperarem. I estigueu en silenci. No sabia que hi visqués algú aquí. Em sembla que tindrem problemes. Mare meva, ja es veuen les estrelles i pensar que havia promès a la fada que seria a casa abans que es fes de nit, però he de quedar-me a esperar el jutge perquè confirmi que jo tinc raó. Endavant, senyors. Els toca a vostès, ja poden passar. Molt bé. Som-hi. Endavant. Bona nit, senyor jutge. Oh, aquest és el jutge? Sí. Sí. Deixi la bossa allà a sobre. Molt bé. Estem a punt, suposo que vosaltres també. Començarem per fer-vos prendre jurament. Tu saps què és això del jurament? Li has donat la teva paraula al jutge que no diràs cap mentida, ho has entès? La meva paraula, que no diré més mentides, i com ho faré per viure? Calla, no cal que el jutge ho sàpiga. Silenci, sisplau. El ninot de fusta té la paraula. No diré cap mentida, diré tota la veritat. Això és el que faig sempre, senyor jutge. Què he de fer si em diu que sequi la pota i que juri? El següent. Em toca a mi. Juro dir la veritat, tota la veritat i no dir mentides. Molt bé, continuem. Per quin assumpte veniu al davant d'aquest tribunal? De seguida està explicat, senyor jutge. Aquest parell de delinqüents m'han... Qui vulgui la paraula d'aixecar la mà. Molt bé, demano la paraula. Parla. Aquests dos m'han pispat unes monedes d'or que jo havia guanyat amb el meu treball. Són un parell de criminals, mentiders, pòtols, tossuts. Els ha de castigar, senyor jutge. I quan va passar aquesta història de les monedes d'or? Oh, no ho sé ben bé. Deu fer unes setmanes. Ah, ja ho veig, unes setmanes. I on va ser això, ho recordes? Va ser en un camp molt gran. Quin camp, n'hi ha molts? Era un lloc allà al mig del bosc, ja no me'n recordo. Ai. Molt bé, entesos, pots tornar a seure. Però escolti'm, ells em van dir que havia de fer un... Seu, t'he plat, dit, i silenci! Demano la paraula al senyor jutge. Què és el que has de dir? Doncs miri, ho estic pensant des de fa uns moments i m'he adonat que aquest ninot és un mentider increïble. Què? Com pots dir una cosa
cosa així? Qui va ser el que em va prendre les monedes d'or? Qui em va dir que em fes un forat? Tu estigues tranquil. Ara la guineu és qui té la paraula. En Pinotxo no sap massa bé el que es diu. Tot el que us ha explicat és una bajanada. El Fopes i jo tenim molt bona reputació a tota la comarca. Se'ns coneix per la nostra honestedat, oi que sí, Fopes? És exactament el com diu, que tinc aspecte de mentider, jo. Ets un bruc mentider, en tinguis o no l'aspecte. Aquí quan algú crida se'l fa fora. Ho sento. Això és molt complicat. Què he de fer? És molt difícil continuar en aquestes condicions. Cal que el ninot trobi un testimoni que confirmi el que ha dit. Un testimoni? Què és un testimoni? Aquí se'n troben? Silenci, sisplau. Faré servir el meu pèndol com a testimoni. Un pèndol? Digue'm, pèndol, em pots confirmar si tota la història del ninot i les monedes d'or va passar de veritat, No. Sentiu el que diu sense parar? No ho sé pas, no ho sé pas, no ho sé pas. És possible que no sigui veritat. Ninot, el pèndol diu que no en sap res. Perquè ell no era allà. Bé, interrogaré un altre testimoni sobre aquest cas tan estrany. Jo t'ho pregunto, Mirall, tu què en saps de les monedes d'or que sembla que la guineu va prendre el ninot? Bé, no has vist mai el camp on això podria haver passat. Una cosa és certa, un camp que el Mirall no ha vist mai no deu existir. El mirall tampoc no hi era allà. El Mirall no en sap res perquè aquesta història l'has inventada tu. Això no és cert. No és cap història inventada. Ja m'he fet una opinió. Aquesta és la meva sentència. En Sopes i la guineu són completament innocents. En Pinotxo, el ninot de fusta, és l'únic mentider. Com? Visca! Visca! Som innocents! Som innocents! I que Mai no hauria mentida davant del pensat que això tribunal fos ha de ser possible. És una castigat. bestiesa. Bruts estafadors, no em penso quedar quiet. Ja ho que he la vist, sentim, quina senyor jutge. vergonya. Creu que això El es pot jutge és el resistir? vostre còmplice. Ei, tu deixa'm, ja t'ha picat. Aneu-vos-en. Guàrdia, detingui aquest noi immediatament! No m'estiris la cua! La cua no! Aquest enrenou s'ha d'acabar! Per fi, ja és nostre, s'ha acabat. Ara n'estic convençut, tu ets tan mentider com els altres, diable de mico. Calla, descarat! Au, vinga, fiqueu-lo dintre. Això et servirà de lliçó, amic meu. Això és el que passa als qui menteixen davant del jutge. És veritat. Ha estat molt desagradable, mai no hauria d'haver fet una cosa així. Totes aquestes coses deuen ser molt bones, senyor jutge. Em fan venir una salivera. Sí. Però, senyor jutge, ens pensàvem que n'hi hauria per tots tres. Exacte, no tinc mentides per res. Només cal servir-se. Li he pres un pa! Li he pres un pa! I és meu! Torna'm-el de seguida, torna'm-el. Vés-te'n, Sopes! Vés-te'n! Fuig, Sopes! Fuig! Ben fet, Sopes! No et deixin agafar! Guarda aquest pa per nosaltres! Et menjo un pa! Ja sabia jo que no me'n podia fiar d'una guineu! No sé per què aquesta casa em sembla sospitosa. Eo, que hi ha algú? Que puc entrar? Aquest sembla el barret d'en Pinotxo. Obre'm! Obre! Deixa'm sortir! És la seva veu! Obre la trapa! Ajuda'm a sortir d'aquí!
No hi ha cap dubte, és la seva veu. Li deu haver tornat a passar alguna cosa greu. Vull sortir, deixeu-me sortir. Obre la trapa, sóc innocent i vosaltres ho sabeu. Rocco! Sí, sóc jo. Ets la desesperació en persona. Qui t'ha entabanat d'aquesta manera? Ja t'havia avisat. No has mantingut la promesa que vas fer a la fada i, malgrat tot, n'has anat amb aquells dos pocavergonyes. Ets un noi ben difícil. Espero que això et serveixi de lliçó. Aquesta vegada no ha estat culpa meva. Com goses dir això? M'han pres el cistell on hi portava tot el que havia comprat, però t'ho prometo, jo no he fet res. D'acord, però ara espavila't per tornar a casa. Vull que deixis de renyar-me. Ui, si mai els trobo... Has de tornar a casa pel camí més curt. M'has entès, Pinotxo? Sí! Sí! Ai! De totes maneres, no és just el que m'ha passat. Jo no he fet cap bestiesa. No sé pas què t'ha passat, però segurament a la fada no li farà cap gràcia. Ella entendrà que jo no he fet res. Sí, això espero. En Pinotxo tenia tota la raó d'estar furiós després d'aquesta aventura. Tanmateix, va tornar a estudiar seriosament a casa de la fada. Seriosament havia tastat dit, perquè com que en Rocco no el volia ajudar, va trobar un altre sistema gràcies als ratolins. La fada va descobrir l'engany i es va enfadar molt. Però immediatament després va marxar cap a la ciutat amb en Pinotxo. Això ho veureu el pròxim dia. A reveure!